molt satisfet que Reus disposi d'un nou mitjà de comunicació i que aquest nou mitjà de comunicació estigui a la xarxa. Jo crec que la xarxa és el futur de la comunicació i, per tant, encoratjo a l'equip de periodistes que hi ha al darrere a fer un bon treball perquè segur que tindran èxit i això suposarà una millora per la comunicació ciutadana. La premsa local a internet té un paper molt important a jugar. Des de Revista Cambrils, el diari digital, així ho creiem, i volem donar la benvinguda a aquest nou mitjà de comunicació que avui s'estrena. Reus Digital, molta sort. M'agrada que a la meva ciutat s'aposti a les noves tecnologies, tirant endavant el diari Reus Digital. Trobo magnífic aquest projecte d'aquest nou mitjà de comunicació, a més tant de cara al futur. Reus estava faltat des de fa molts anys de periòdics. Quan va començar la guerra sortien 4 periòdics i ara no en teníem ni un. Per tant, aquest periòdic tant de cara al futur ens feia molta falta i és una notícia de primera. M'agrada que hi hagi una nova web que informi del que passa a la meva ciutat. Jo el que espero d'un diari digital és poder-me informar del meu entorn a cada moment i Reus Digital complirà aquestes expectatives. Jo recomanaria entrar a reusdigital.cat perquè és molt pràctic llevar-se de bon matí i estar enterat del que passa pel món, encara que de vegades més val no saber-ho. I avui en dia que tenim els portàtils, fins i tot estant assegut al vàter, podeu saber què passa. És a dir, que jo ho recomano sincerament. Saludem l'aparició d'aquest nou mitjà informatiu, rellevant especialment perquè es tracta de premsa digital, que és un terreny, evidentment, amb més futur avui en dia, i esperem que recolli les diferents sensibilitats i realitats socials i culturals de la ciutat. Moltes felicitats per aquest nou projecte, ja que això significa un gran avenç per a la nostra ciutat, ja que per una banda tindrem més fonts d'informació i per l'altra més pluralitat d'idees, cosa que sempre és molt positiva. Res, ànims i endavant amb el projecte. Els mitjans de comunicació són com els circuits de Fórmula 1, per on corren i volen les notícies, però no solament les notícies, sinó també les idees, que són les que han de canviar la nostra humanitat si volem que millori. Gràcies, per tant, a Reus Digital per aquesta innovació. A Reus Digital espero trobar tota l'activitat cultural de la ciutat. Les noves formes de comunicació a través d'internet són el futur de la cultura. Segur que la vostra aventura digital serà tot un èxit. Endavant amb el projecte. Vull felicitar i donar tot el suport a la gent del reusdigital.cat per la seva iniciativa, esperant també que dins dels seus continguts prestin una especial atenció a la cultura de la ciutat.
Sort i endavant. Ja tocava que a Reus tinguéssim un diari digital i a mi, la veritat, com m'agraden molt els esports, m'agradaria que la temàtica esportiva fos una eina important amb aquest nou diari. M'agrada que els nous mitjans de comunicació reusencs parlin d'hoquei i de l'esport de la ciutat. Estic segura que Reus Digital serà un pas endavant en la informació de l'esport de la nostra ciutat. M'agrada molt que hi hagi informació a nivell digital de la ciutat de Reus i en l'àmbit de l'esport i, per tant, molts ànims i endavant amb el projecte. Per una ciutat que vol continuar sent capital, és molt important disposar també d'un diari digital. Des de la Cambra celebrem el naixement de Reus Digital. L'aparició d'un nou mitjà de comunicació sempre és un motiu de satisfacció. Si a més, com en el cas de reusdigital.cat, utilitza les tecnologies més actuals, encara ho és més. Els professionals que hi ha darrere acrediten la solvència d'aquest projecte. Jo, com a alcalde de Reus, espero que tingui una llarga vida.